mirem la valoració de la cançó segons l'edat de les persones enquestades, veiem que entre les persones que tenen 16 i 18 anys no ha acabat de tenir una bona rebuda. A partir dels 18 i 20 anys sí que ha començat a tenir millor rebuda i cap als 20-30 veiem que les valoracions són molt positives, cap als 30-40 anys tant positives com algunes negatives i veiem que cap als 40 fins als 70 anys veiem que les valoracions són més negatives. Tot i així he vist que hi ha hagut una bona rebuda per part de tothom, però s'han notat matisos d'alts i baixos en depèn de quines franges d'edat. La gent que m'ha respost a l'enquesta que no li agradava la cançó, moltes de les seves respostes venien dirigides cap al caràcter de música disco i d'estil techno que tenia la cançó, més enllà de l'estètica oriental que se li podria atorgar. Molta gent, tot i que no li agradés la cançó, sabia que podia ser utilitzada en un ambient festiu. En l'enquesta que he fet, els patrons de rebuig més visibles són cap a elements particulars de la cançó, entre els quals destaquen els sintetitzadors dels instruments, per altra banda la rítmica, ja que és una rítmica monòtona. El que és curiós és que, tot i que molta gent hagi identificat aquesta cançó com una cançó de festa, de discoteca, aquesta mateixa gent podria escoltar-la durant una poca estona en un festival de música, però asseguren que se'n cansarien o que preferirien un altre tipus de música, sigui perquè és un altre llenguatge musical al seu o un altre llenguatge cultural. Tal com ens avisa Josep Martí, cada música té un espai destacat segons els seus oients. Sobretot en la franja d'edat més adulta i més gran, on també s'ha pogut notar que gustos musicals de les persones eren sobretot música clàssica i rock, la cançó que els he posat no ha tingut tan bona rebuda. També podem dir que, com Josep Martí diu, que hi ha patrons de rebuig a nivell ideològic, podem veure com la gran majoria dels enquestats que han respost la pregunta quina ideologia tens, la majoria de respostes eren esquerra o per àmbits de l'esquerra. Si entenem els moviments d'esquerra i els moviments socialistes com ideologies més obertes i tolerants, amb fenòmens estrangers, podem entendre que músiques llunyanes siguin més acceptades per gent amb aquestes ideologies. Però això no és una conclusió del tot clara, perquè no he rebut respostes en el qual se'm deia que la persona enquestada era de dretes o conservadora. He vist que si hagués triat un altre tipus de música pel treball, potser hauria obtingut unes millors respostes i una major controvèrsia per tenir unes conclusions més sucoses. Però he volgut buscar alguna música que d'alguna manera fos llunyana, però alhora fos d'una cultura que ens toca mínimament de prop, com pot ser a partir de la migració o a partir d'una cultura mediterrània general. Per concluir l'explicació del treball, podem dir que la gent jove, sobretot entre la franja de 20 a 30 anys, tenen una molt bona rebuda de músiques estrangeres, sobretot si la gent que les escolta tenen una ideologia progressista. Per altra banda, també podem concloure que en realitat els patrons de rebuig més destacats que sorgeixen, almenys